Vicent Andrés Estellers. Una rosa de paper. Ella tenia una rosa de paper. D'un paper vell de diari, d'un diari groc del temps. Ella volia una rosa i un dia se la va fer. Ella tenia una rosa de paper. Passaren hivern i estiu, la primavera també. També passa la tardor, dies de pluja i de vent. I ella tenia una rosa de paper. Va morir qualsevol dia i l'enterraren després. Però el carrer on vivia, però en el poble on visqué. Les mans del poble es passaven una rosa de paper. I circulava la rosa però molt secretament. I de mà en mà s'hi passaven una rosa de paper. El poble creia altra volta i ningú no va saber. Què tenia aquella rosa? Una rosa de paper. Fins que un dia d'aquells dies va manar l'Ajuntament Que fos cremada la rosa, perquè això no estava bé. Varen retirar les cases. La rosa no aparegué. Van haver interrogatoris. Ningú no en sabia res. Però, com una consigna, circula secretament. de mà en mà, per tot el poble. Una rosa de paper.